Inici cap a Sant Corneli. És més bonic aquest costat, eh? Doncs hi ha una circular, Anna. Hi ha una circular que volta per damunt d'aquest entremig. Ni aquelles d'allà ni aquestes d'aquí, aquestes d'entremig. Que hi ha un llac. Hi ha un llac? Hi ha un llac amagat, el llac amagat. Que no sé com és. Però on, en quin lloc? No es veu, està darrere d'aquesta serra. Oh, que bo. Cap aquí dalt, un quilòmetre escaig, el típic. Adéu, Joan. Que si entrarem per baix. Trinxeres, aquí. Doncs jo sí diria que allò és el... Aquí davant, al fons, l'ermita. Allò és que és ull. El pic. La plana i el més alt és el Montsant. El Montsant de Pallars, la més rodoneta. Però està al darrere, en realitat. Sí, està al darrere. Trinxeres, l'ermita, i aquí els voltors. Aquí la Pau, però va aquí a la terra. L'ermita.
La trinxera està ple de trinxeres. S'ha acabat.